Diputada senyora Natàlia Sánchez. Bon dia de nou, diputats, diputades. Senyora Sierra, la seva croada contra la llengua catalana és realment preocupant. Sovint, quan la sento parlar en aquest faristol, o molt sovint també, com bé sap, a la comissió de seguiment... Ai, disculpi, m'està interrompent, senyora Sierra. No, senyora Sierra, té la paraula la senyora Sánchez. Vaja. Senyora Sánchez. Senyora Sánchez, continuï, sisplau. Continuï, senyora Sánchez. Miri, li donaré les gràcies, senyora Sierra, pel que acaba de fer. Ha fet un exemple molt clar i molt gràfic del que fa Ciutadans amb la llengua catalana i amb tota la gent, tots els ciutadans i ciutadanes que tenim dret a estudiar en català. Tenim dret a parlar en català. Tenim dret a escriure, tenim dret a anar a la universitat. I que quan ens hem matriculat en una assignatura i diu que és en català, exigir que sigui en la llengua pròpia, en la llengua comuna, en la llengua que hem decidit parlar. I és que vostès tenen una croada contra el català i contra la llengua. Vostè parlava, hi ha dos bàndols. Poden estar al costat de qui vol prohibir la llengua. Fixin-se, no em deixa parlar. Fins i tot el seu propi grup parlamentari li està dient que em deixi parlar. No m'està deixant parlar. Soc diputada del Parlament de Catalunya i no m'està deixant parlar. És que m'ho posa molt fàcil, senyora Sierra. No ho veu? Té un problema. Vostè no vol que es parli, s'escrigui en català. Ve aquí i es presenta com una víctima, quan les dades parlen per si soles. La comunitat lingüística castellana és enorme. Hi ha desenes d'estats que tenen com a llengua oficial i única el castellà. El castellà no està perseguit a Catalunya, és mentida! Si alguna llengua, amb les dades a la mà, està sent perjudicada per l'imposició i el creixement del castellà, és la catalana. I fixin-se que aquí està la diferència entre una llengua minoritzada i una que no ho és. Quan el català avança i té espais on poder-se utilitzar lliurement, el castellà no recula, senyora Sierra. És totalment al revés. Llengua minoritzada. La llengua catalana és una llengua minoritzada. Vostè avui s'escandalitza i permeti'm, president, acabar els meus arguments, atès que la senyora Sierra no ha tingut l'educació mínima per deixar-me parlar. Vostè, en la seva interpel·lació que ha donat fruit d'aquesta moció, parlava d'engendro. Parlava que el català és repulsivo. Dividir així la societat usando el catalán és repulsivo, cito literalment. L'acabo de sentir, l'acabo d'apuntar, no li enganyo pas. Llavors, nosaltres no podem donar suport a aquest cúmul de mentides i prejudicis que el que tenen per objectiu és erradicar la llengua catalana dels països catalans. La llengua només ens té els parlants en català. I, per sort, alguna legislació que fa possible que la llengua sigui la llengua de cohesió, per exemple, a l'escola. I això ho hem d'agrair a la classe treballadora de Santa Coloma de Gramenet, que va fer-ho possible. Per respecte i memòria a tota aquesta gent, vostè hauria de ser més generosa i més oberta de mires. Gràcies, diputada.